això. Calcadets. Jo de petit era bufonet com ell. El meu, en canvi, s'ha sortit a la meva sobra. De veritat? Sí, para el que crida. Així surten després. Què? Ago, ago, quina manera de parlar-los és aquesta? S'acaben de néixer. I què? Què vol? Que els llegim el diari. No, però cal tractar-los com si fossin idiotes. Ago, ago. Què ve a veure el seu fill? Esclar. Sí, mira, deu ser aquell que està jugant a l'ordinador. Sí, i després fins i tot que serà president de la Generalitat o del govern. Doncs passéssim, que jo de moment no he faltat al respecte a ningú. Ago, ago, ago. I quan creixin una mica què els diran? Mira, un guau guau quan passi un gos. O mira, un tatano quan passi un cavall. Ai, és clar. Tot el que no es pugui tocar serà caca. Per què ens dedica el seu fill? I tant que m'hi dedicaré, però sense necessitat de parlar ni un llenguatge inintel·ligible com si fos sord. Au, hi ha un vidre! Si no, quina no el senten? Sentir què? La go-a-go? Tornem-hi! Sóc ara de tocar allò que no sona! Mira, perquè és el dia més feliç de la meva vida. Perquè si no... Deixi'l, deixi'l. Que no veuen que els estan espantant? Mirin com ploren! Plora perquè té gana! Plora perquè té set! Plora perquè plora! Plora pel pare que li ha tocat! Que no saben que els coneixements que s'adquireixen els primers minuts queden marcats per tota la vida? I es pot saber quina mena de coneixements li pensa donar a vostè? Dante! La Divina Comèdia! L'amor, que intueixi per què hem vingut a aquest món. Què li passa? Però vostè qui és? Quin problema té? Serà una mena psicòleg per a nens? No! Només sóc un pare que em prenc la molèstia de llegir llibres. Llibres! Sabeu què són? Tenen paraules i no onomatopeies. Està malament del cap. Me falta un bull. No saben ni què s'emporten a les criatures. A veure si serà un programa d'aquells de càmera oculta de la tele. Ja està! La tele! Ja ha sortit la tele! La cangur moderna. Esclar, vostès deuen ser d'aquells que engeguen la tele i au, que se'n passin el Rei León 600 vegades si fa falta. I què si ho fem? El temps ha canviat. Esclar, i aprofitant que som en un hospital, que els instal·lin una connexió al clatell i que els encenguin la parabòlica. Miri'l, una criatura abocada al desequilibri. Infermera, el meu fill, on el porten? Infermera, sisplau, el meu fill, Vidal, Vidal Planes. Però aquest no és el meu fill? Però... Vidal, Vidal Pedrós. Aquest no és el meu fill, Vidal, Vidal Quadres. Aquest és el meu fill, Vidal, Vidal, Vidal. Aquell, estàs segura, infermera? Ja ho deia jo ja, completament desequilibrat. I tant! To be or not to be? This is the question. Ser o no ser? Ago, ago, ago.